En primer lloc, el punt de partida és força diferent, perquè mentre una empresa comunica amb l'interès i amb l'objectiu de vendre un producte, en canvi amb una entitat l'objectiu de comunicar és explicar allò que fem, difondre un missatge que creiem que té un interès social i que ha de tenir un impacte positiu, i ho fem sense buscar el benefici econòmic, sinó per difondre la nostra tasca. Moltes vegades quan parlem de la comunicació que fa una empresa i de la comunicació que fa una ONG, ens oblidem d'un valor molt potencial que tenim les entitats, que és tota la xarxa relacional que podem arribar a tenir, no? El que se'n diuen en anglès stakeholders, tots els actors amb els que tenim contacte en el dia a dia. Si ho pensem, una empresa no té una base social a on arribar i on poder fer arribar el seu missatge. En canvi, les ONGs, amb el treball diari, podem arribar a agafar i dibuixar un mapa d'aquells actors socials a través dels quals podem vehicular la nostra comunicació, perquè és molt important tenir clar que la comunicació no és només les xarxes socials, no és només fer vídeos o crear contingut, sinó que també és tota la relació social o la relació institucional que podem establir i que d'alguna forma són com ambaixadors del nostre missatge. També a nivell dels recursos, del temps de què disposem a l'hora de comunicar, del pressupost, també existeix una diferència gran, ja que una empresa o un mitjà de comunicació normalment dedica un pressupost més gran o té la capacitat de dedicar-hi més recursos que no pas les entitats. I això suposa un repte, perquè alhora ens és més difícil i al mateix temps fa que les entitats sempre tinguem un punt de creativitat o d'haver de solucionar problemes amb més versatilitat. Amb els anys cada vegada estem més conscienciades sobre la importància d'incorporar en el nostre pressupost, en els pressupostos dels projectes, una partida dedicada a la comunicació i a la sensibilització. Amb el temps ho hem anat fent de forma voluntària, però sí que és veritat que cada cop anem cap a professionals, busquem cooperatives que es dediquen al món de la comunicació, que fan vídeos, que es dediquen a tota aquesta estratègia de comunicació per demanar assessorament. És a dir, no tenim una persona experta o una persona que es dediqui a això, però sí que subcontractem a altres entitats la part de la comunicació. Nosaltres creiem que la comunicació té un pes superimportant en la tasca que fem, d'una banda per arribar a les voluntàries, a les activistes que formen part de la base de l'entitat, ja sigui perquè tinguin la informació necessària per fer les activitats i involucrar-se en l'entitat, o ja sigui perquè tinguin els espais per reflexionar sobre allò que han fet i quin impacte o quin canvi té en totes elles. D'altra banda, a banda d'arribar a les voluntàries, a les activistes, és molt important per poder arribar a altres entitats que fan el mateix, ja que sovint compartim objectius i compartim lluita amb moltes entitats que treballem d'una manera semblant, i si estem ben connectades, doncs podem unir forces i tenir molt més impacte. I d'altra banda també creiem que la comunicació és molt important per poder fer arribar el nostre missatge a esferes més institucionals, és a dir, la comunicació entesa com comunicació amb capacitat d'incidència política, no? O sigui, comuniquem per fer i per tenir voluntàries amb qui fer allò que creiem que pot transformar, per tenir la xarxa i sumar forces a l'hora de que l'acció sigui més significativa, i després perquè això tingui a nivell estructural i a nivell polític un impacte i pugui canviar les coses més a llarg plaç. El que és més important en comunicació d'una empresa, d'una ONG a l'hora de comunicar, jo crec que és el relat i la capacitat de tenir storytelling, és a dir, les entitats en el dia a dia generem moltes històries, generem molta narrativa que ens ajuda a construir una comunicació molt més solvent, una comunicació molt més creïble, una comunicació molt més natural, perquè al final, en definitiva, el que hem de fer és comunicar les històries que tenim al nostre voltant. I en canvi una empresa doncs és més difícil poder generar aquesta narrativa. Un avantatge o un potencial molt gran que tenim com a entitat és la diversitat de veus i la connexió
entre diferents partners, per exemple, en el cas del Servei Civil Internacional, que treballem amb molts partners a diferents països, ens és molt fàcil comunicar des de l'experiència a altres països i rebre informació d'aquells partners, d'aquelles entitats que treballen sobre el terreny quan hi ha alguna notícia important a comunicar i doncs, tenir la via directa amb qui l'està vivint al mateix lloc on està passant. Bé, a l'hora d'innovar sempre és un repte perquè a nivell de comunicació els formats, les xarxes, les plataformes canvien constantment, però creiem que també degut a que treballem amb una base social molt jove, no ens queda més remei que estar tota l'estona com actualitzant-nos i buscar formats que siguin els que al moment tenen impacte, no? Sí que és veritat que les entitats, quan tenim poc pressupost, hem de recórrer a la creativitat, però sí que no hem d'acabar creient-nos aquest discurs, perquè si sempre diguem o reneguem la comunicació a un segon pla i ho deixem tot a les bones idees i als bons propòsits, realment no podem fer una comunicació potent, perquè ens calen mitjans per tenir un contingut audiovisual atractiu, ens cal una bona estratègia. Per tant, sí que és veritat que són més creatives, però no hem de caure en aquest discurs que justifiqui el no haver d'invertir en comunicació. Un projecte del que estem orgullosos des del Servei Civil Internacional és el documental Fugir per estimar i ser, que vam fer en col·laboració amb la Directa i el Comitè d'Ajuda als Refugiats de Catalunya, en el que vam ser capaces de fer xarxa, això sempre ens ho posa fàcil, i poder tractar amb un grup d'experts de comunicació un tema que treballem de fa temps, com és les experiències i les opressions del col·lectiu LGTBI a la zona del Marroc i la regió mediterrània. Un exemple d'èxit comunicatiu de Azahara ha estat sens dubte el projecte de robòtica, on amb una campanya de comunicació molt adaptada al públic objectiu, que en aquest cas són joves i infants de Salt, amb un llenguatge adaptat i proper al registre que utilitzen els joves i les joves, posant referents propers a elles, sobretot a les noies del territori, és a dir, persones properes al territori en les que es puguin emmirallar, utilitzant canals i aquells llenguatges que realment són propers a tots ells. Amb tot això hem arribat a augmentar la participació de les noies en un projecte tecnològic d'un 55%, és a dir, amb una participació molt més alta de noies que no pas de nois. També vam fer el que anomenem les càpsules de justícia global, que va ser un encert trobar un format que fos curt i que fos fàcil de comunicar per parlar de temes com la perspectiva de gènere, la fotografia ètica, l'emergència climàtica, però de manera breu i sintètica i després també adaptat a les xarxes amb petits vídeos explicatius i fàcils de difondre. Els canals que hem utilitzat sobretot han estat utilitzar la xarxa relacional que l'associació té al territori, és a dir, amb aquelles referents, mares, pares que hi ha a l'entorn, aquelles institucions, escoles, aquelles persones que poden ser d'alguna forma ambaixadores del missatge, amb vídeos adaptats a Instagram, a les xarxes socials i a tots els seus canals més propers. De fet, ara estem fins i tot provant amb TikTok, i també amb altres canals com poden ser el podcast o fins i tot l'anar classe per classe i fent propers aquests referents a totes les noies.